I farem ara l'entrega dels dos premis Rafael Battestini de l'àmbit de Medicina i Ciències de la Salut i la Vida. Demanarem la presència a l'escenari de la guardonada Maria Font Albaric i l'acompanyarà també Josepa de Maria Sierra, tutora del treball i representant de l'Institut Baix Camp de Reus. L'alcalde de Reus ja el tenim també a l'escenari per fer el lliurament al centre. Moltes gràcies a la tutora per venir també. Maria Font és l'autora de l'estudi de l'efecte antiinflamatori del cacau. Aquest any ha començat a l'URB el doble grau de Biotecnologia i Bioquímica i Biologia Molecular, quan vulguis. Bona tarda. Doncs el que jo vaig fer en el meu treball de recerca va ser un estudi sobre l'efecte antiinflamatori del cacau. I el que em va motivar a fer aquest treball va ser que l'únic que tenia clar al principi era que volia tastar una mica el que era el món de la investigació. Volia endinsar-me doncs, en el món de la recerca dins de les meves possibilitats. I em vaig recordar que quan era petita, la meva àvia m'explicava que ella havia participat en un estudi sobre els beneficis del cacau i des de llavors havia avorrit la xocolata perquè li feien menjar 6 bombonets de xocolata negra amb un percentatge molt alt de cacau i que des de llavors doncs, que ja no li agrada, ja no en menja. I vaig pensar que seria un bon punt de partida per començar doncs, la meva recerca. Per això em vaig posar en contacte amb la doctora Rosa Solà com a investigadora principal d'aquest estudi. I ella em va presentar a la Sara Fernández i a l'Úrsula Catalán. I amb elles vam revisar l'estudi i vam veure que el cacau presentava molts beneficis, com el cardioprotector, l'antioxidant i l'antiinflamatori, i ens vam centrar en aquest últim. Llavors, en aquest estudi es demostrava que el cacau té efecte antiinflamatori per la via de la proteïna C reactiva. I què vol dir això? Doncs vol dir que en el nostre cos, quan hi ha una inflamació, les cèl·lules el que fan és secretar proteïnes inflamatòries. I una d'aquestes proteïnes és la proteïna C reactiva. I vam pensar que el que podríem fer era confirmar aquest mateix efecte, però a partir d'un altre tipus de proteïna inflamatòria, com era la proteïna TNF-alfa, que era la que podíem quantificar al laboratori. Llavors, vam anar al laboratori, vam fer un cultiu celular, vam inflamar aquestes cèl·lules, llavors vam aprofitar els sèrums que havien quedat de l'estudi en el que havia participat la meva àvia abans i després de la ingesta del cacau. Llavors, aquests sèrums els vam aplicar a les nostres cèl·lules inflamades i el que esperàvem veure era que la quantitat de proteïnes inflamatòries hagués disminuït. Però no va ser així. El cacau no havia ni fet augmentar ni disminuït la quantitat de la proteïna TNF-alfa, la proteïna inflamatòria, secretada per les cèl·lules. Per tant, no podíem demostrar que el cacau tingués un efecte antiinflamatori per la via de la proteïna TNF-alfa, però tampoc podíem demostrar que hagués tingut un efecte proinflamatori, perquè no havia ni inflamat les cèl·lules ni havia tingut un efecte antiinflamatori. Llavors, això és una de les coses més importants que vaig aprendre en aquest treball, que en ciència i en la investigació no hi ha resultats bons ni dolents, sinó només hi ha resultats que contrasten la teva hipòtesi, que la confirmen, o resultats que la refusen. I això és una de les coses més importants que vaig aprendre i també que aquest treball m'ha servit per veure que la investigació és el que m'agrada, és amb el que m'agradaria treballar en un futur i és pel que estic estudiant i que estigui avui aquí és gràcies doncs, a la meva tutora, a la Rosa, la Sara i l'Úrsula i a la meva família que sempre ha estat al meu costat i avui també. Moltes gràcies.